L'Escola Bressol Municipal El Roure ha tancat de manera preventiva davant possibles nous casos de lipoatròfia. L'Ajuntament treballa per recol·locar els infants en altres centres educatius mentre s'estudia si l'Escola Bressol és segura. També es facilitarà als infants de l'Escola Bressol una revisió a l'Hospital de Sant Pau. Bàsicament per donar tranquil·litat a les famílies, per començar els processos tècnics i avaluacions tècniques i també avaluacions mèdiques a tots els usuaris i treballadors de l'equipament i poder d'alguna manera subsanar si es confirma aquesta situació, doncs poder subsanar la situació el més ràpidament possible i poder mantenir el servei de qualitat que volem prestar des d'aquesta Escola Bressol. El centre està situat al mateix edifici que la Biblioteca Agustí Centelles, que va tancar fa 4 mesos quan es van detectar casos de lipoatròfia circular a 12 dels 15 treballadors.